no hi havia opció de jugar a futbol en el teu moment, i ara que has tornat a jugar a futbol, veure després de tants anys, en el moment en què està el futbol femení català, deu omplir d'orgull, no, també? Sí, a mi la veritat que m'emociona molt veure que tot està creixent i les possibilitats que ara tenen les futbolistes. Jo, de petita, me'n recordo que em preguntaven què vols ser de gran? I jo deia, buah, m'agradaria ser futbolista, però és que realment no existeix, no?, la professió com a tal, però al final era algo que ho veies, però que era com el teu ideal, però no tenies una figura, un referent, una Alexia Putellas, no?, per dir, ostres, i ara veure com està pujant tot, òbviament queda molta feina per fer, però bueno, ara les nenes petites, jo entreno unes nenes petites al col·le, bueno, on jo estudiava, i elles les veus i, ostres, parlen de l'Alexia, parlen d'altres jugadores i tenen aquestes referents i volen ser futbolistes i això és supermaco i tenen la possibilitat si volen, no? I bueno, el que s'està fent pues, és molt maco i, sí, sí. I ojalà seguim així i segueixi creixent més. I amb la categoria de temporada vinent, aquesta primera federació, que serà espectacular, plena de... d'equips catalans, amb l'Espanyol, el Barça B i l'Europa. Doncs aquesta medalla d'or per a aquest futbol femení, avui amb la representació de l'Europa i de la Maria Abad aquí amb nosaltres.